sí, això s'està acabant. Nosaltres som el Centre Municipal de les Arts, fent música, fent dansa, fent arts plàstiques, com hem estat demostrant avui tot el dia, i mos acomiadarem amb aquesta última peça de l'orquestra Abelmus, però a partir del dilluns, a tota la gent que vulgueu continuar practicant les arts, us esperem allà al costat, al carrer Sant Mari Pasqual. Gràcies.